Bon dia, tornem a estar a Cantallada, Sant Climent de Llobregat, i com veieu, els tarongers cada cop estan més macos i plens de taronges. Com ja és tradició, vull fer l'últim Parlament de l'any des de la terra, des d'allò que ens dona de menjar i d'allò que hem de protegir, perquè cada cop el relleu generacional és més complicat. Us hem fet arribar la revista municipal i, com veieu, intentem que l'exercici de transparència per explicar-vos totes les coses que han passat de l'any no sigui només digital, sinó també en paper. Podeu fer la valoració objectiva de tot el que ha passat a l'any i aquest és el nostre desig, que pugueu valorar, que pugueu conèixer. Voldria començar amb un agraïment a totes les treballadores i serveis municipals que fan que el poble funcioni cada dia, però no només ells, sinó també els serveis essencials, des de la doctora, les infermeres, els treballadors de neteja, la pagesia, aquell que ens dona de menjar, el comerç local, les empreses. I avui cal dir que donem la benvinguda a una altra gran empresa que se'ns ha posat aquí al polígon Roquetes, a l'Ayer, una empresa que estava a Sant Boi, que es va quedar petita i que ha vingut cap aquí, també la benvinguda, i ja els hem anat a veure en què els podem ajudar. I sense oblidar que estem aquí al camp, i que el canvi climàtic cada cop és més accentuat. Hem de pensar en tot el que ens suposa aquest canvi, en pèrdua de conreus, amb incendis, amb pluges torrencials que fan que conrear i que fer producte d'agricultura cada cop és més difícil. Però també vull tenir un record pels pescadors, aquests grans professionals que des d'Europa es pensen que poden anar retallant-li dies de servei. No podem permetre aquestes coses, hem de lluitar per tots ells. I també pensem que hi ha una gran quantitat de residus que generem i que depèn de nosaltres fer una transformació. Hem de millorar el nostre reciclatge, hem de reduir el consum de combustibles fòssils. Penseu que el sol ens dona energia i l'hem d'aprofitar perquè hem de transformar Sant Climent per aquest any 2030 en un poble sostenible, en un poble on l'eficiència energètica sigui un dels seus objectius. Però com heu vist, us he passat tota la informació que tenim de cultura, tot el que teniu dels nous equipaments inaugurats, el Casal de Cultura que ja el gaudeix tothom de Sant Climent, el poliesportiu, i també, com no, de totes les millores que hem fet a via pública i que continuarem. Esteu veient el carrer Moll amb el nou talús, que ja era molt necessari i que ja està sent una realitat. Però, home, podem estar orgullosos, estem acabant l'any amb pressupostos aprovats, amb ordenances fiscals aprovades, i no totes les administracions poden dir-ho. També pensar en que aviat arriben els Reis, o sigui, penseu que hem d'enviar la carta als Reis i teniu la comissió dels joves que estan fent una gran feina, no us oblideu. I com esteu veient, a tot el nostre entorn forestal, treballant a l'hivern, que és quan s'eviten els incendis. També volem donar que aquest 1 de gener s'incorpora o pren possessió el nou cap de la policia. Tenir un record per l'Andreu, que es jubila, l'actual cap de la policia, i donar la benvinguda al David. I, com no, parlar de la biblioteca, amb tot el que és el seu fons bibliogràfic, però en totes les activitats que fem amb totes les entitats. Per acabar, només volia desitjar-vos un gran any 2025, que tinguem molta salut i que aquest poble, que és Sant Climent, que genera activitat cultural, noves entitats que ens han fet arribar uns nous punts de vista i que el recolzament per part de l'Ajuntament està sent total. Per què? Perquè volem que Sant Climent segueixin dient que és un poble actiu i un poble on no ens oblidem de la nostra gent gran. Ara hem fet una caminada l'últim dia de l'any per conèixer, per seguir coneixent més barraques de pedra seca, que la recuperació del patrimoni també és un tret diferencial de Sant Climent. En resum, Sant Climent és un sentiment. Bon any 2025 i sobretot que sigueu molt feliços. La vida són 2 dies i que, com diuen algunes de les cançons més famoses de Catalunya, que només els petons us tapin la boca. Feliç any 2025.